Què aneu a fer aquesta Setmana Santa? Jo m'aniré a la platja. Jo volia preguntar si volien quedar. Jo no puc, jo me'n vaig de viatge. Otra vegada. Estàs bé? Lorena. Mira, tose. Tose. Ale, la maniobra. Estàs respirant? No respira, que ho agafi el dia. Crida el 061. Ho deixarem en lliure. Li posem el DEA. Vale. No paris, bé. No. Para que li te quedi una descàrrega elèctrica. La prefereixo jo. Vale. Qui segueix? Segueixo jo? Ja està respirant. Està respirant ja, hay que posar-li Ha fet la posició. lateral. La mano. Aquí en el pecho. Tose. Que algú li falli la maniobra. Lorena. No. No. Em veu la B. No está colocado eso, ¿eh? Que algú li falli la maniobra. Ràpid. Lorena. No. Que algú li falli la maniobra. Ràpid. Lorena. La de Katov. No sé si se ha visto cuando se ha caído. Da igual, si no, ya. Si no, se nota que se ha caído.